La natura ens sorprèn amb criatures diverses, alhora fortes i fràgils, com les baldrigues. Aus oceàniques amb un cant inconfusible que passen la major part de la seva dilatada vida sobrevolant el mar i només s'acosten a terra de tant en tant, de nit, per visitar les seves colònies de cria. Potser és per això que les coneixem tan poc. Les baldrigues tenen una gran capacitat de vol i poden fer extensos viatges per cercar el seu aliment. Però encara que pels seus llargs vols poden semblar molt resistents, també són vulnerables. Les seves característiques les fan molt poc adaptables als canvis ràpids del seu entorn. Poden viure diverses dècades, però només ponen un ou a l'any, sempre amb la mateixa parella i el mateix indret. De fet, les baldrigues es troben entre les aus més amenaçades del món. La pesca és una de les activitats que més les afecten, especialment perquè sovint són capturades de manera accidental. Habitualment, els ous, els polls i fins i tot de vegades els adults són depredats per animals introduïts com els gats i les rates. I els nostres residus, els parcs eòlics situats a zones sensibles, la contaminació lumínica i el canvi climàtic se sumen a la llista d'amenaces que posen les seves poblacions en perill. A SEO BirdLife portem més de 25 anys estudiant i treballant per la conservació de les baldrigues. Per exemple, l'ús de noves eines com el GPS ens ha permès conèixer millor els seus moviments i ecologia i identificar zones clau al mar avui protegides. També col·laborem amb els pescadors per donar a conèixer les baldrigues, minimitzar les captures accidentals i fomentar la pesca sostenible. I dissenyem protocols de bioseguretat que serveixen per protegir les baldrigues dels depredadors introduïts. Ara, des de SEO BirdLife, fem un pas més i desenvolupem Pardeles, un projecte adreçat a la conservació i divulgació de les diverses espècies de baldrigues que freqüenten el nostre territori i comparteixen amenaces. Amb aquest projecte desenvolupem, juntament amb les institucions públiques, una estratègia de conservació que marca les pautes de protecció que cal seguir. I així ajudarem que aquestes aus úniques trobin un medi més segur per viure-hi.